Canviem completament d'argument i ens ocupem de la salut perquè a l'estiu la calor ens fa anar més lleugers de roba i també els peus es destapen. Això provoca alguns problemes de salut. Per a tractar-los, les visites als podòlegs es disparen a setembre, però hem de tindre en compte que la millor solució és la prevenció. A Gerardo li fan una prova de sensibilitat. És diabètic. Como son tantas posibles complicaciones y pues este tema creo que le he prestado demasiada poca atención y creo que ha sido ahora el momento. Els diabètics no han de caminar descalços, es poden lesionar o cremar-se a l'arena sense adonar-se'n. A juliol es disparen les visites al podòleg per estètica. Passat l'estiu, molts acudeixen per a guarir les dolències que provoquen algunes pràctiques poc saludables. La més comuna, abusar del calcer obert. El xangle el que tu fas és anar agarrant-les en les dits perquè si no se tenen ningú per davant. I si agarrar dels dits el que fa és que els dits engarren, se lesionen les ungles poden arribar a tindre un hematoma i botar. A més, algunes fan suartant la planta del peu que s'esvara i es camina pitjor. La solució a aquella pràctica anglosaxona que sempre hem ridiculitzat, calcer lligat i calcetins de cotó. Però pel que fa a la moda és l'home qui s'iguala a la dona. Cada volta estem mirant més patologies atribuïbles a la sabata de la dona en els homes i cada volta estem mirant més patologies atribuïbles a gent a partir d'una certa edat en joves, precisament perquè no s'enlliguen les sabates o perquè porten cada volta més xangles. Ja ho deia Unamuno, ens ofega l'estètica.